En nom de la Coordinadora d'Entitats Culturals del Regne de Valencia, gracias. Gracias especialmente a la gente que nos acompaña hoy de fuera del Reino de Valencia. A Jorge Campos del Círculo Balear, a la gente que ha venido de Aragón y a la gente que ha venido de Cataluña. Muchas gracias. Ho hem tornat a aconseguir. Un any més, com l'any 97 i l'any 2004, el poble valencià està en el carrer. Hem guanyat la batalla de València una volta més. Nos diuen que la gent està incitada a la plaça de l'Ajuntament. Per favor, tireu un poquet a l'esquerra perquè no cabrem tots. Perquè estem així tots els bons valencians i no n'hi ha puesto per tanta bona gent. Som valencians, mai catalans. També tenim així amb nosaltres la plataforma Torres Blaves i la gent de Defendem València, el hogar social María Luisa Navarro. I qui ha dit que avui no estava així el GAP? Avui estan així els presidents històrics del GAP i està així el GAP de Gandia, el GAP de Carlet i el GAP de Paiporta. És que guanyaron la batalla de València en els anys 70, com no haver d'estar avui així en esta segona batalla de València? Clar que estem. El ánima de esta movilización, el payeter moviment valencianista, el presidente de la Coordinadora d'Entitats Culturals del Regne de Valencia, el Juan García Santandreu. Amics i amigues, bon dia. Avui estem de nou així, on en el any 90, el 97 i el 2004 era proclamar en veu alta i tots a una que per damunt de tot som valencians i espanyols. Han vingut així perquè la comunitat valenciana, els valencians estem patint un doble perill. El perill del nacionalisme català que ens vol fer part dels països catalans i el perill d'un nacionalisme catalanista en València que està adoctrinant els nostres fills per a fer que en el futur tinguem el mateix problema que els catalans, trencar la nostra societat, destruir la nostra identitat valenciana i fer-nos un poble servil a Catalunya. I nosaltres això no ho volem. Hem vingut així a denunciar a tots els que des de Catalunya i des de València fan el xoc al catalanisme. Des de Puigdemont, que va fugir a Brussel·les. Quien está hablando ahora es Juan García Santandreu. El senyor Carnac, que tingueu a veure l'altre dia en els desayunos de la UNO de dir que ell aniria a cobrar al Parlament espanyol mentre els valencians i els baleàrics no siguin part de la Gran Catalunya. I ese senyor, en comptes de dir-li tardà, li haurien de dir tarat. I la senyora Forcadell, que la pobra dona se mos ha baixat tota la tripa i es tindrà que dir Forcadell perquè s'ha fet a pols i ha quedat com una pobra dona. Pues contra tots ells, que sàpien els valencians estem així, que anem a defendre la terra i que vinguen, que estem esperant-los, que ens llevarem hasta la cent. I així tinguem al nostre alcalde, Joan Ribó, àlies Carrelvici. Que nosaltres, per a resoldre tots els nostres problemes,
a les magues i les republicanes antifascistes per a substituir els nostres tradicionals reis humans. Nosaltres dices magues republicanes catalanistes com si lo que li passa al poble valencià és una qüestió d'eixa índole. I tinguem també el Batasuna, eixe que és d'Esquerra Republicana i de Compromís, és més de la CUP. Ahir el senyor Marzà, el que està catalanitzant els nostres xiquets en l'escola. El señor Marzá, el conseller de Cultura, que está catalanizando la escuela de marchas forzadas. Ahí diréis. Fuera Marzá. Tenim que denunciar que Compromís és la marca blanca d'Esquerra Republicana de Catalunya en València. Que la gent del partit sucursalista de Catalunya i així nosaltres volem per damunt de tot polítics valencians que nos defenden. Políticos valencianos que nos defiendan, queremos por encima de todo, porque Compromís es la marca blanca de Esquerra Republicana de Cataluña en Valencia. Que de Compromís y de Esquerra es de la CUP. Y ese señor, yo le diría lo que le digué el señor Rufián Marzà. Lleva les mans dels nostres xiquets, lleva les teues mans brutes de catalanisme, de la consciència de les nostres generacions, perquè per damunt de tot, en llibertat, en democràcia, en la sobirania dels pares que volem educar els nostres fills en la nostra identitat valenciana i espanyola, no volem de cap manera que el futur de nosaltres siga en català. Que no queremos de ninguna de las maneras que el futuro de los valencianos sea en catalán, porque eso es lo que pretenden desde la Consellería y desde Compromís, la Consellería de Cultura. Un infame pacte en Barcelona, en casa del señor Rigol, el día 8 de gener del 2005, entre el terrorista Josep Bargalló, el germà de Pasqual Maragall, Ernest Maragall, Joan Rigol i Esteban González Pons. Volem que per damunt de tot aquesta acadèmia feta a mida de l'Institut d'Estudis Catalans siga totalment derogada per a protegir la identitat del poble valencià. Que se derogue la Asociación Valenciana de la Lengua para proteger la identidad valenciana de los niños y de los valencianos. Fuera el catalán de la escuela. Esto es lo que está gritando el público. Fora, fora el catalán de la escuela. Nosaltres hem vingut així a defendre la llibertat, la democràcia i la llei. Perquè este poble és el cresol de centenars d'anys d'història comú en una convivència pacífica entre lo valencià i lo espanyol. Per damunt de tot, aquest sentiment que ara està posant-se en dubte en els nostres col·legis, per els que ens governen, aquest sentiment és el que tenim que protegir. I el diu la llei està del nostre costat. Exigim als nostres governants que defenyen per damunt de tot la llei. Aquesta llei que proclama que els valencians tinguem una llengua que és el valencià i un altre idioma comú que és l'espanyol, volem que el complisquen en els col·legis, en els mitjans de comunicació i en les administracions públiques. No volem una nova TV3 així en València, no volem la aprendiza sucursalista de la TV3 catalana, volem una televisió que ens defenga, que defenga la nostra identitat i que per damunt de tot respecte la voluntat del poble. Així que per damunt de tot valencians, avui, com era el 97 i en el 2004, han tornat a conjurar-nos per a dir de veu alta el que som per damunt de tot, a exigir la protecció de la llei, el compliment de la llei de la democràcia en el nostre estat de dret, a exigir la defensa de la nostra personalitat
i a demanar a la classe política que fugisca del sectarisme i mos torni al poble valencià l'alegria de conviure en llibertat. Visca València! Amunt Espanya!